Hola, benvinguts a un nou tutorial d'Estio. Avui veurem com fer imputacions dins d'una acció Estio. Les imputacions poden ser de 4 tipus: temps, despeses, quilometratge i materials. En aquest vídeo ens centrarem en els 3 primers. Per començar, accedim a l'acció on estem treballant. A la part inferior trobem les pestanyes amb els diferents tipus d'imputació. Per imputar temps tenim 3 opcions. La primera és afegir un nou registre de temps. Aquí podem indicar el dia, l'hora d'inici, la persona, la durada de la feina i el tipus d'hora. També podem marcar si aquest temps és alveranable, en cas que s'hagi de facturar. Si activem l'opció d'hora final, podem indicar l'hora d'inici i la d'acabament, i Estio calcula automàticament la durada. La segona opció és el cronòmetre. En iniciar-lo, comença a comptar el temps real de la feina. Cal mantenir la pestanya oberta, ja que si es tanca, el cronòmetre es perd. Quan acabem la tasca, aturem el cronòmetre i Estio registra automàticament la durada. La tercera opció és copiar de previsió. Això permet imputar automàticament el temps que ja estava planificat a l'acció, assignant-lo a les persones corresponents segons la previsió. Ara, per imputar despesa, fem clic a Nova despesa. Aquí podem indicar el dia i l'hora, la persona, el tipus de despesa i l'import. Per exemple, una dieta de 15 euros. Per imputar quilometratge, el funcionament és molt similar. Indiquem el dia, la persona i els quilòmetres realitzats. A més, si marquem l'opció per 2, Estio calcula automàticament l'anada i tornada. Un cop introduïdes totes les imputacions, només cal guardar l'acció. A partir d'aquí, aquestes dades es podran utilitzar per generar informes, alberenar o facturar. Moltes gràcies i fins aviat!